plaça de dins ha sigut l'escenari elegit per dur a terme la lectura del manifest que commemora el Dia Internacional de la Dona. Les dones del col·lectiu 8 de març han sigut les encarregades de dur endavant un acte que celebra per primera vegada Alcoi, tal i com ha explicat la regidora d'Igualtat de l'Ajuntament d'Alcoi, Aroa Mira. Commemorem el 8 de març, el Dia Internacional de la Dona, i la veritat és que és la primera vegada que així Alcoi, el col·lectiu 8 de març, llig el manifest que normalment elles realitzen. ¿Vale? Sempre s'ha fet als nostres veïns de Cocentaina, però hem pensat que nosaltres també podíem col·laborar junta d'elles per tal de que poguessin fer manifest del que elles han elaborat. ¿Vale? I és el primer any que es fa i espere que siga per molts anys més. El manifest ha sigut llegit per una de les membres del col·lectiu que ha ressaltat les discriminacions de sexe i la desatenció a la dependència, a més de criticar la nova reforma de llei de l'avortament. Tot això ens ha dut al moment present, un moment en què vivim una gran incertesa, on veiem com es difuminen molts dels drets aconseguits en el passat. Veiem com volen imposar-nos la precarietat laboral i la desatenció a la dependència, i com des de les institucions es posen remeis superficials i que sols donen rendiment polític sense atacar el problema d'arrel, que requereix canvis estructurals en tots els àmbits, escolar, familiar, dels mitjans de comunicació, fins a arribar a la globalitat. Aroa Mira destacar que es tracta d'un dia per commemorar i reivindicar, ja que considera que les dones es troben en un moment molt vulnerable. Que cada vegada són més les retallades que estan havent i que d'alguna manera estan repercutint de forma molt negativa a les dones. Les dones estan en un moment molt vulnerable. Des de l'Ajuntament d'Alcoi i junta a diverses entitats s'han realitzat diverses activitats durant aquests últims dies. La pròpia regidora s'ha mostrat satisfeta amb tots ells. El dijous van tindre, com si diguem, el dia més central, on es va fer un homenatge a tot aquest moviment feminista, però sobretot al col·lectiu 8 de març, un col·lectiu que fa 30 anys que està treballant per els drets de la dona a la nostra ciutat. La veritat és que va ser un acte menut, però penso que molt emotiu, i molt on elles mateixes van expressar, no?, tota aquesta feina i tot aquest treball, tota aquesta gent que ha anat involucrant-se any tras any per a defensar els drets. Jo com a regidora d'Igualtat, la veritat que satisfacció, ojalà de veres que vinguera molta més gent a tots aquests actes, perquè fa falta, no?, que la gent estigui ahí i que alcem la veu, perquè estem en uns moments molt complicats per a tots, però sobretot per a les dones. Ja per últim, Mira a ressaltar la llavor realitzada per col·lectius com el 8 de març. Que és un col·lectiu, com he dit, que fa 30 anys que està ahí, que està lluitant per això, perquè n'hi ha una igualtat efectiva i real, que pensem que hem avançat, i és de veres que s'ha avançat molt, però que encara falta molt camí per recórrer i molt per treballar. I aquests col·lectius fan un poc que la gent no es doni compte que n'hi ha que canviar les coses.